El Celler del segle XIII, el més antic de València, ha acollit avui el lliurament de premis als guanyadors de l'última edició de Cuina Oberta. El restaurant Trident de l'Hotel Neptú ha aconseguit per segona vegada ser el millor menú cuina oberta, mentre que el restaurant El Mercat de l'Hotel Vinci ha obtingut el reconeixement al menú més cardiosaludable. Sandra Gómez ha aprofitat l'ocasió per a recordar que prop de 60 restaurants participen en esta 18a edició del certamen impulsat per la Fundació Turisme València. És una referència culinària ja indiscutible. En València s'ha convertit en un evento gastronòmico que tot el món espera, però que des de l'Ajuntament, des de Turisme València, volem seguir mantenint viu. Por eso este año lo hemos complementado con actividades, sobre todo dirigidas a todas las familias. En el mateix acte ha tingut lloc l'elecció del president del Comitè de Gastronomia. Alejandro del Toro serà, des d'ara, el responsable de gestionar este òrgan clau per a l'impuls del consum de productes locals i per a la promoció de València com a destinació gastronòmica. Del Toro ha destacat el moment d'auge que viu la cuina a dia d'avui i ha ressaltat la participació del seu restaurant a València Cuina Oberta. Nosotros desde el primer año que se fundó nos incorporamos y la verdad es que lo que vemos es que cada día va a más y súper contentos porque se acercan a clientes que nunca vendrían al restaurante a conocer nuestros productos. Fins al 29 d'abril, els amants de la millor cuina d'autor podran degustar menús d'entre 20 i 30 euros. Una vegada més, el certamen es presenta com una oportunitat per a poder degustar la millor cuina d'autor, a preus reduïts per a tots i activitats per a totes les edats.